Molt bé, ara, un cop hem acabat l'horari, com la pujarem o com la compartirem a la tasca del Google Classroom? És molt fàcil. Aquest horari l'hem creat des del Google Drive, d'acord? És a dir, és aquell espai, aquella aplicació de Google que tenim amb el nostre compte i on hem fet aquesta activitat i que ara està guardada aquí en el núvol i la compartirem dintre de la tasca de Google Classroom. Com ho faig? Quan això ja estigui acabat i us hagi quedat en una pàgina, d'acord? Me'n vaig al Google Classroom, al de competència digital, treball de classe, busquem a la tasca d'horari del document de Drive, anem aquí, espera que això ho trec, anem aquí a mostra la tasca, se'ns obrirà aquesta pantalla i el que hem de fer és afegeix o crea, aquí, perquè afegirem l'arxiu, cliquem, aquí fica afegeix o crea, però aquí té en castellà posarà una altra cosa, però bueno, és aquest botó. I on tenim aquest arxiu? Al Google Drive, hem dit, que sí? Doncs cliquem al Google Drive i ens apareixeran els arxius que hem creat. Llavors aquí trobarem l'horari que heu fet, el cliqueu i li doneu al botó afegeix. I veieu que s'està carregant. Quan s'hagi acabat de carregar, ja teniu activat el botó entrega. Li doneu a entregar, us ho tornarà a preguntar, li dieu que sí i així m'arribarà a mi i el podem imprimir. Si torno aquí a la classe, a quart B, a treball de classe, veureu que el color de l'activitat ha canviat a color gris. Vol dir que la tasca ja està entregada i ja està feta. D'acord? Som-hi!